És molt difícil d'entendre per part d'una generació que no ha viscut aquesta guerra i que només sap algo perquè li han parlat molt poquet d'ella, perquè hi ha hagut un silenci durant moltes generacions. És molt difícil que ho entenga. Ells, a base d'imatges i a base de contar-ho i a base d'intentar que pregunten a les famílies i que les famílies es conten alguna cosa, ells arriben a veure que sí que això va passar així. Recordo com un ensòmit que a mi em van pujar en un camió de càrrega. I els xiquets per allí sentats i això, i a mi em van pujar en un camió i jo me'n recordo que ma mare estava allí i ens van dir, ala, que te vas, no sé què, no sé quants, no sé quins. Ma mare diu que els van dir, això dia, ma mare Velotge que dia, que els van dir, que els agarraren, que tots del camió que feia fredat, i el que vam pujar, jo no ho recordo, això jo era xicotiu. Aquí mai ens hem ajuntat i hem dit si seguirem a Madrid o no se'n recordeu el viatge que vam fer, no, de tot això no ho hem parlat mai, com si ens hagueren criat a Xàbia, com si hagueren nascut dins de Xàbia. Ens vam pujar dalt a una sala que hi havia gran i ens vam donar pa i xocolata i allí va ser quan els pares que he tingut així, em van agarrar i em van portar a casa. Hi ha 3 dones que vam fer 2 files i perquè passàrem, és que agarraven els xiquets, passàrem pel mig. Fiesta no plora. I jo tan xicotiu que era, dic, todos lloran y yo no lloro. Pues eso querrá decir que no lloro. I esto és la primera paraula en valencià que em vaig entendre. Esta xiqueta no plora. Diu, és la més xicotiua i no plora. Jo feia a la meva germana, que va venir 3 germanetes i un germanet, tots juntets. Y yo le di a la meva germana, ¿en qué país es este? Yo no sé cómo hablan, no los entiendo. No los entiendo. La gent refugiada arriba en octubre, em sembla que és el 12 d'octubre del 36. Comencen a vindre els primers xiquets refugiats dels grups escolars de Madrid, sembla que eren del grup Goya, Chegaray i Requesens. Aquests grups escolars que venen així, xiquets i xiquetes, en venen molts. En primer lloc es situen en l'asil hospital. Empieza septiembre y en septiembre reúnen a los maestros y quieren que empiecen las clases. Y empiezan las clases en Madrid. Y las clases, hay algún texto que habla de cómo se está dando clase en medio de los bombardeos. Y como yo tenía miedo a las bombas y a los aviones, me iba a las colas por la leche y lo que hacía, pues, cuando sentía un avión, pues tirar la cacharra a la leche y ahora corre andando. Porque un día cayó una casa y casi me coge a mí, porque iba corriendo por la calle como una loca, esperando de que, claro, nada más tenía un miedo grandísimo, no sabía dónde meterme cuando sentía los aviones.
Y claro, la situación se va haciendo insostenible. Y es entonces cuando se empieza a plantear la evacuación, cuando se empieza a plantear que los niños se vayan a zonas de paz. En Valencia y en Barcelona se han establecido campamentos para la población civil evacuada de las ciudades españolas más castigadas por el azote de la guerra. He ahí uno de los amplísimos comedores. Los rostros de esos niños dicen bien claramente los sufrimientos a que han sido sometidas sus vidas infantiles. Venían horrorizados por la guerra porque habían salido del frente. Algunos pues habían visto fusilar, te cuentan con pelos y señales, porque el recuerdo es fotográfico. O sea, a mí me ha llamado la atención eso, que el recuerdo era fotográfico y la memoria milimétrica. Que va ser tant el que vaig passar i vaig sofrir que quan veig que persones així a la tele se'n van refugiar per aquí, per allà, i no sabien, pobres, que quan s'acabava la guerra patirien més que en temps de guerra. Mon pare era mon pare i ma mare era ma mare. Mon pare són aquells naturals a part. Ells no van ser res per a mi. Diu, tu no coneixeràs esta dona? Jo dic, jo no conec esta dona. Chico, pues no la conec. Esta mare, pues tant de gust. Vaig seguir i me'n vaig anar per Cabins. O sigui, que no li vaig fer ni cas. Després de tants anys que vinga i jo no li vaig fer cas perquè no la coneixia. Vaig vindre de 5 anys i entonces tindria jo, pues, 10, 11 o 12 anys tenia ja. Ella va arribar a Dénia i de Dénia sí vam vindre a caminant. La meva mama i una germana d'ella, una tia. I va entrar i estàvem dinant. I jo estava així de cara a la porta. Claro, la meva mama només em va veure, Mari, hija. I diu que jo vaig reaccionar, o sigui, coneguent-la. Pasan a veces muchos años a que los padres auténticos puedan volver. Y cuando vuelven están en tal estado de pobreza que ya hay una especie de convenio con los adoptivos para que el niño siga en esa familia. Con lo cual ya el desarraigo y el desguace pues se consolida, ¿no? Y eso me parece pues muy trágico. Fulana, mira, esta és madrilenya, aquella és madrilenya. Jo voltes me tu dius, jo, madrilenya. Jo no tinc vergonya de dir-ho, que soc madrilenya. Encara que soc seviera, perquè jo de madrilenya no tinc res. Però soc madrilenya, nascut a Madrid.